Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquesta sala d'actes de la Confraria de Pescadors de Tarragona. Moltes gràcies als anfitrions per cedir-nos aquesta sala i per poder fer aquest acte que organitza l'Assemblea Nacional Jòmium Cultural del Tarragonès, el primer acte públic que es convoca després de l'anunci de la data i la pregunta del referèndum. Ja tenim data, ja tenim pregunta, i aquest, com dèiem, és el primer acte públic que organitzen les dues entitats sobiranistes aquí a la ciutat de Tarragona. Gràcies doncs per acompanyar-nos, gràcies per ser amb nosaltres. Avui tenim una taula de luxe que ara acabarem de completar perquè falta un dels ponents, però sí que ens acompanya Jordi Turull, que és el president del grup parlamentari de Junts pel Sí i membre del PDeCAT. També ens acompanya Carles Riera, diputat del Parlament per la CUP Crida Constituent. Esperem d'aquí uns instants, s'està venint i arribarà d'aquí pocs minuts, Ferran Civí, diputat del grup parlamentari de Junts pel Sí i president regional d'Esquerra Republicana al Camp de Tarragona. I també ens acompanya Pere Grau, membre del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. Abans de donar pas als ponents, precisament obrirà aquest acte el membre del Secretariat Nacional de l'ANC, el tarragoní Pere Grau. Bé, bona tarda. Tot i que el Ferran Civil encara no ha arribat, no crec que tardi gaire, però m'hauria començat perquè això no us va fer una diputina. Així perquè cal molt recordar. I per tant, mirarem de ser breus. Jo, en primer lloc, i en nom de tant de l'Unió Cultural del Tarragonès com de l'Assemblea Nacional Catalana de Tarragona i de l'Assemblea Nacional Catalana a nivell nacional, vull agrair molt especialment els ponents que avui ens acompanyen, tant el Jordi com el Carles, com el Josep Ferran, perquè tal com deia el Ricard, és el primer acte públic que s'organitza des de Tarragona, des que el president va anunciar data i tot. I és justament d'això que crec que avui hem de parlar, i volem parlar i en parlarem. I justament perquè també hi ha representants regidors de l'Ajuntament de Tarragona, també molt convolgut que estiguin aquí, perquè justament una de les qüestions que crec que és important que es comenci a abordar a la ciutat de Tarragona és justament això, que donat que ja està anunciada data i pregunta, entenem i creiem que seria molt convenient que des de l'Ajuntament de Tarragona s'arribés el necessari perquè l'1 d'octubre a la ciutat de Tarragona es pugui dur a terme el referèndum en tota normalitat. I, per tant, estaríem públicament a l'alcalde de la ciutat, el Josep Tales Ballesteros, perquè es faci ressò d'aquest clam que des d'aquí li promovem i tingui ben present que també els ciutadans de Tarragona volem i necessitem expressar quin és el nostre sentit i la nostra voluntat en el futur del nostre país. Sabem que la conjuntura política del nostre històric no és senzilla, precisament, però també sabem que hi ha possibilitats gràcies a les forces polítiques independentistes que també tenen representació del nostre ajuntament, que s'estableixi la necessària col·laboració perquè el dia 1 d'octubre el referèndum pugui comptar no solament amb l'organització que comptarà, sens dubte, per part de la Generalitat, com no pot ser d'una altra manera, sinó que també comptarà, com sempre, amb la col·laboració de l'Ajuntament i de les persones que des de l'Ajuntament han vingut col·laborant habitualment amb la celebració de totes i cadascuna de les eleccions que s'han fet. I dit això, ja voldríem passar a les intervencions dels ponents, no sense abans recordar un parell de circumstàncies que creiem que és molt important que es facin, que tothom tingui present. El primer és que si estem aquí i si hem arribat fins on hem arribat, ha estat gràcies a que la pressió de la gent i la intervenció de la ciutadania de Catalunya ha fet que la gent que avui ens representa el Parlament i que avui governa la Generalitat tingui un mandat clar, un mandat diàfan, cap a la independència del nostre país. I que aquest compromís que juntament amb tots nosaltres vam assumir, cal constatar
que l'estan desenvolupant no només d'una manera brillant, sinó d'una manera molt eficient i rigorosa. És per això que cal remarcar aquest fet, que cal que dipositem absoluta confiança en ells, en els grups parlamentaris, en els qui els representen i sobretot el govern de la Generalitat, que és qui l'està gestionant aquesta nostra també voluntat. La segona de les qüestions, que també és important que destaquem, és l'existència d'un relat que no ens podem deixar perdre. Fixeu-vos que no pararan de posar falques en la unitat de l'independentisme, en la pèrdua del caràcter de vinculant del referèndum que està anunciat i que poc menys que això que es farà serà que no ens posarà. Aquest relat no ens el podem deixar perdre perquè nosaltres sabem molt bé què és el que volem, però que en definitiva el caràcter de vinculant del referèndum el donarem als ciutadans de Catalunya en la nostra. Per tant, és imprescindible que passi el que passi, no perdem de vista que és un referèndum, que és un referèndum vinculant, que el que el farà vinculant és la participació decidida de la gent, de la gent del nostre país. I finalment, una última consideració que també crec que és molt important posar sobre la taula. Primer, és molt important que els nostres representants polítics sàpiguen que nosaltres estem tots darrere seu, que en aquest risc que estan corrent, perquè estan corrent un risc certament, no són sols, no estan sols, mai no estan sols, sempre ens tindran a la gent darrere, perquè no se'n descuidin mai en cap moment que tot això ho fan perquè nosaltres hem demanat que ho facin. Com que ho estan fent, i ho estan fent bé, seguiran comptant amb el nostre, absolut recolzament, amb la nostra decidida mobilització i que el referèndum de l'octubre, a més de mobilitzar a tota la ciutadania, ha de representar un acte definitiu pel nostre país cap al camí de la República Catalana. I que el volem treballar, el treballarem i el guanyarem. Gràcies, Pere Grau, membre del Secretariat Nacional de l'ANC. Els hi plantejo els ponents, espero que arribi Ferran Civit d'aquí uns instants, però els hi he plantejat just abans d'entrar de fer un acte dinàmic amb intervencions breus, i més tenint en compte la calor que fa. Així que els hi proposo i els hi plantejo, de moment, a Jordi Turull i a Carles Riera, que responguin en un minut un argument per votar sí l'1 d'octubre. Jordi Turull, un minut, un argument, una idea per votar sí l'1 d'octubre. Només una. De moment una. Val, doncs jo tindré dues, perquè una prova és molt poc. Ja fem trampa. D'acord, doncs m'estalvio una i l'altra ja la desenvoluparem després. Tot això ho fem per viure millor. Per poder viure molt millor, per tenir moltes millors expectatives de cara al present i de cara al futur, pels que hi som i sobretot també pels que vindran. Ha passat el minut o puc desenvolupar-ho? D'acord. Endavant, endavant. Crec que cada dia tenim mostres de que si depenguéssim només de nosaltres, amb el potencial que té aquest país, i no tinguéssim aquesta motxilla d'un estat que ni fa ni deixa fer, que només ens ofereix l'amenaça com a bandera i la resignació com a camí, doncs podríem viure millor des de tots els punts de vista, des del punt de vista del progrés de les persones, des del punt de vista de la protecció social de la persona, des del punt de vista de viure en una societat on la democràcia no fa por. Per tant, des de tots els punts de vista, els catalans amb un sí, depenent de nosaltres mateixos, només hi tenim a guanyar. Mirem avui què ens ha passat, ens llevem dient que la llei que el Departament d'Exteriors ens volen eliminar, com que estan guerra en el món, veiem com a la consellera Borràs li comunica l'acceptació d'una querella per comprar unes urnes, veiem com el Parlament de Catalunya avui està explicant tota la porqueria que tenia en totes les clavegueres de l'Estat. Veiem, em sembla que avui, que li han notificat a en Joan Coma, que li cal arxivar definitivament per dir una cosa de la gastronomia, que per fer una truita s'ha de trencar un nou. És a dir, això és el que avui ens ha ofert l'Estat. I a partir d'aquí podem parlar de mil i unes coses, d'infraestructures, podem parlar de la gestió del port, podem parlar del corredor mediterrani, podem parlar de la llei de la dependència, podem parlar dels 45 milions que cada dia se'n van a l'Estat i no tornen. Podem parlar de tantíssimes coses que ens n'hem d'estar, que no ens fan i que si depenguessin de nosaltres es podria fer. I per dignitat, per una qüestió de dignitat. Aquest és un estat que ens està dient als catalans
estem per treballar, per parar i per callar, perquè si aixequem el dit, tots són querelles i tots són amenaces. I puc seguir perquè jo cada dia faig un motiu per la independència i per tant no ens ho acabaríem. Ara, ara seguirem. Cap a la no sé si hi ha més arguments encara per votació. Bé, bona tarda a tothom. Per mi, un argument central, ja que em demanes un argument, és per justícia democràtica. Per mi aquest és un argument central, per fer justícia i per fer justícia democràtica. En relació al passat, en relació a la nostra memòria històrica, el referèndum ens dona l'oportunitat de fer justícia i, per tant, de restablir la república que el franquisme ens va manllevar violentament mitjançant la dictadura. Per tant, per justícia històrica, per homenatge a totes aquelles persones que van lluitar per defensar la república i per defensar els drets nacionals del nostre país, votant, tenim l'ocasió de fer una reparació merescuda i de restablir i reconstruir la nostra república, la república catalana. Per tant, per memòria històrica. Justícia democràtica en el present, perquè som una nació, perquè som un poble i, per tant, tenim el dret de donar el dret subjectiu a decidir i el dret a l'autodeterminació. I, per tant, tenim el dret a votar sense demanar permís a ningú, sense que ningú ens doni permís, sense que ningú ens posi condicions, sense que ningú digui quina és la validesa de la nostra votació. És el nostre país, la nostra societat, la nostra ciutadania, el nostre parlament, qui té la capacitat i el dret a decidir, el dret a votar i establir les condicions democràtiques per tal que aquest referèndum sigui possible. I per últim, per justícia democràtica de cara al futur, com s'ha dit anteriorment, per tal de construir una república social, una república per la majoria, on realment la majoria del nostre país, del nostre poble, pugui gaudir de més drets democràtics i de més drets socials. Per tant, justícia democràtica en el passat, per memòria històrica, justícia democràtica en el present, perquè tenim un dret que el volem exercir sense demanar permís a ningú, i justícia democràtica en el futur per construir una república per la majoria, amb més drets socials i democràtics per a tothom. Molt bé. Els altres ponents els he demanat, s'han allargat una mica, però és igual, un argument per votar sí l'1 d'octubre. Per tant, de manera sintètica, després podrem desenvolupar al llarg de l'acte el que les idees, però un argument central que Ferran Civit volies posar per votar sí en el referèndum. Primer de tot, disculpeu el retard, avui és curiós que podem donar-hi molts anys d'avui, ells van dir que arribaria a mitja hora tard i finalment ens hem tirat les tornes, perquè estem ara tancant una llei i encara estem en negociació i per això no l'ha de fer tant i torno a donar-nos disculpes. Ara he comentat un motiu molt senzill, és que tenim tants motius que jo suposo que potser no es retirà o potser no. Però és un motiu tan senzill, no només per els motius democràtics que he pogut sentir al Carles, perquè Carles és una petita revolució democràtica, sinó un motiu molt senzill que és començar de zero, començar a dissenyar un país molt més just, una societat molt més inclusiva, una societat molt més participativa, amb la qual tenim l'experiència i l'avantatge de qui hem vist les coses que fallen a l'estat espanyol. I a més tenim l'oportunitat que això, des del govern, però també tots els partits aquí presents, i també fins i tot des de l'Assemblea, que ens ha fet molt debats al respecte, depèn d'exemple de moltes experiències i bones pràctiques que s'han fet arreu del món. I això no vol dir només Europa, sinó fins i tot arreu del planeta, que, per exemple, s'han analitzat els casos d'agències tributàries que tenen models de fiscalitat similar a la nostra, però que sobretot no tenen els models ni els nivells de morositat, de frau fiscal o de presó d'impostos que hi ha aquí a l'estat espanyol. Doncs, per exemple, s'han mirat casos com Nova Zelanda o com Austràlia. Però no només això, sinó també s'han mirat casos del tema de model social de Suècia, models educatius de Finlàndia, models municipals de que puguin ser Àustria, i que no significa que hem de fer aquests exemples. Però sí que tots plegats que estem aquí en aquesta taula i molts altres que espero que també s'acabin sumant amb aquesta política catalana, que puguem dissenyar entre tots plegats aquest nou model, aquest nou país,
que sigui molt millor de tot el que hem viscut i a vegades sofert estar dins de l'estat espanyol. I que fins i tot no només serveixi per nosaltres, sinó que serveixi d'esperó delicient per la resta de companys, d'amics, de familiars que tenim a l'estat espanyol. Perquè no només nosaltres ens mereixem un país millor, perquè tenim tot el dret a fer un país millor, tenim tot el dret al de la determinació que comentava el Carles, perquè és un dret universal, sinó que tenim el deure de fer un país millor. I aquest país millor, si serveix a nosaltres, perfecte, però si també serveix per tots els companys de l'estat espanyol, benvingut sigui. Gràcies, Ferran. Doncs a partir d'aquestes primeres idees i d'aquests arguments, i agafant una de les idees que ha expressat Jordi Turull sobre les notícies del dia, no? Sobre avui mateix què ha passat, creuen els tres ponents que precisament ens podrem carregar de raons encara més cada dia que passi, cada setmana que avanci, d'aquí a l'octubre, precisament perquè les actituds per part de l'estat espanyol ajudaran a augmentar els partidaris, potser, del sí? És a dir, confien en que el dia a dia ajudin a agafar pes en els arguments i les idees del sí? Sí, no hi ha dubte que a vegades de no acabem d'arribar nosaltres, l'estat espanyol ens hi ajuda, ens hi ajuda. Llavors és allò que si l'adversari s'equivoca no el distregui. De les notícies d'avui m'he deixat alguna més, és que em dones tantes cada dia. Avui mateix he tingut una reunió amb el conseller d'Interior per un altre tema molt greu d'un sectarista de l'estat espanyol, que nosaltres per fi podem contractar més Mossos d'Esquadra, estem en nivell d'alarma 4 sobre 5, volem contractar 500 Mossos d'Esquadra més, i el Ministeri diu que no, que només 50, i no sé 50 per tot Catalunya. I una Junta de Seguretat Local i poder pertànyer a organismes internacionals ens diuen que no perquè no se n'enfien de nosaltres. I estan jugant amb un tema que traspassa totes les línies, que és un tema de seguretat. Ens ho diu aquella gent que diu que ens hem d'ocupar del que preocupa la gent. I si hi ha un tema primer que preocupa i ocupa la gent, justament és el tema de seguretat. És evident, i això en Jordi Sendra, que també és diputat del Parlament de Catalunya, en sap molt més. A nivell internacional, allà on no arribem nosaltres, doncs l'estat espanyol ens està ajudant molt. Perquè, ja ho va dir el mateix senyor Margall, ho deuen tants favors a tanta gent, els seus estropicis, però més ho fan d'una manera, permeteu-me, bastant xocosera, no? I a més, quan nosaltres intentem caure en algun país per explicar-nos millor, doncs ells ens acaben d'ajudar, no? Vull dir, ells de tant en tant fan allò de Gibraltar espanyol, doncs fan un gran favor, i com això podríem posar mil exemples. Però, escolteu, sobretot hi ha un tema de fons, i això abans que el Ferran s'hi referia. El dia 1 d'octubre no només ens hi juguem la independència sí o no. Tal com ens està gastant l'estat espanyol, el dia 1 d'octubre si juguem salvar la democràcia o no. No podem passar per alt el que estan fent. Mai a cap parlament del món com ens està passant a nosaltres se'ns intimidava els diputats amb notificacions de la Fiscalia del Tribunal Constitucional sobre què podem parlar i què no podem parlar. A l'estat espanyol s'ha inventat un nou delicte que és el següent: en porten alguna de cap. I això pensava que la gent de la meva generació només ho coneixeria pels llibres de la història. Si la Junta d'Andalusia compra urnes, el feliciten. Si ho fa la consellera Borràs, li posen una querella. A la justificació de la querella de la consellera Borràs, un dels motius és que estava l'acte de diumenge passat de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Ens estan aplicant això. Fan una reforma al Tribunal Constitucional que d'avui per demà el Tribunal Constitucional pot suspendre càrrecs públics. Això no ho havia fet ni el Tribunal de l'Ordre Públic. Estem parlant de tot això. Estem parlant de que fan informes falsos a 6 dies d'una selecció. Estem parlant d'això. Estem salvant la democràcia. Això va de democràcia. Per això jo també crec que molta gent que no és independentista de pro acabarà votant i votant que sí a la independència, perquè no vol pertànyer a un estat que només el vol tractar de súbdit i no de ciutadà. Anar a votar a l'octubre vol dir exercir de ciutadà i no deixar de ser tractar de súbdit. Per tant, la resposta és sí, nosaltres ja fem tant com podem i més, però a més tenim la col·laboració de l'estat espanyol. Parla de xoc de trens i no patiu que no hi haurà xoc de trens, perquè el nostre tren va cap a l'Europa del segle XXI
que l'estat espanyol va cap a l'Espanya davant de 1975. Quina actitud hem de tenir davant de les embestides de l'Estat, com això, com deien, totes les notícies d'avui, de demà, d'ahir i de les que poden venir en les pròximes setmanes? Quina actitud creieu que han de tenir els partidaris del sí? Sí, per seguir fent un inventari, aquest matí també, les notícies que deien que tots els càrrecs governamentals del govern espanyol convocats a l'operació de Catalunya, la Comissió d'Investigació, tots es negaven a venir. No? Per tant, l'actitud és, com diem, de fòbica, és a dir, de contínua oposició a qualsevol actitud mínimament democràtica. En aquest sentit, sincerament, sorprèn l'absoluta mancança de la més mínima intel·ligència política i de forma diplomàtica per part de l'Estat espanyol, que tal vegada, eventualment, li podria donar millors resultats pels seus interessos que no pas l'estratègia que estan seguint de repressió pura i dura, que sens dubte ens ajuda. És a dir, efectivament, suposo que hi estarà tothom d'acord, aquesta actitud d'absoluta negativa de l'Estat a qualsevol resposta dialogada, negociada, democràtica, un conflicte polític de naturalesa democràtica, efectivament ens ajuda, ens dona cada dia més raó, ens fa cada dia aparèixer més clarament com el costat democràtic d'aquest conflicte i a l'altra banda hi ha el costat no democràtic, al costat antidemocràtic, i això també fa evident la nostra posició, la nostra raó davant del món a nivell internacional. L'actitud repressiva de l'Estat anirà més contra institucions, contra partits polítics, contra persones, contra entitats, etc. Això anirà més, i per tant, òbviament aquí ens hi trobaran. Ens hi trobaran a la ciutadania, a la societat civil, els moviments socials, els partits polítics, les institucions, fent batalla democràtica en defensa del nostre dret a l'autodeterminació i del nostre dret a l'independència. I això es guanyarà per la democràcia. És a dir, finalment, per on l'Estat espanyol parlarà és per la seva deslegitimació democràtica. I per on nosaltres guanyarem serà pel cançó de la raó democràtica de la nostra reivindicació. Això és el que ens farà guanyar internament i internacionalment. Per tant, em sembla que vosaltres ho teniu més clar que ningú, no? La nostra actitud ha de ser de seguir endavant sense aturador, sense parar, resistir, continuar endavant, fent passes, desobeint cada dia les institucions i les lleis de l'Estat i generant la nostra pròpia legitimitat des del carrer, des de la ciutadania i des de les institucions, i això és el que crearà, sens dubte, el camí irreversible cap a la victòria. I arribarà un dia, arribarà un moment, que les institucions segurament tindrem un recorregut limitat, perquè la repressió de l'Estat possiblement farà que des del punt de vista institucional tinguem un límit, i aquí serem nosaltres, perquè aquesta batalla al final es guanyarà al carrer, es guanyarà amb la mobilització ciutadana, amb l'ocupació de l'espai públic, amb la defensa democràtica del nostre país, i això és el que crearà les condicions perquè les institucions puguin funcionar d'acord amb una nova legitimitat democràtica. És a dir, sereu vosaltres lluitant democràticament per mantenir el país, per que el referèndum es pugui fer, perquè guanyi el sí, per després que s'apliqui i per sostenir la federalitat republicana, sereu vosaltres al carrer lluitant en el dia a dia en defensa de la nostra democràcia catalana republicana. Qui creareu les posicions? Perquè les institucions, perquè des del Parlament, perquè des del govern puguem seguir endavant i establim una nova legalitat i una nova política republicana i desobeïm definitivament l'espanyola. Jo crec que aquesta és l'actitud ara i en el futur. Escenari que estem dibuixant o perfilant, de cada cop segurament més tensió, més amenaces per part de l'Estat, davant de la part de la societat de la franja, de la societat catalana que pugui sentir vertigen i por fins i tot en aquestes setmanes que tenim fins a l'octubre, quina actitud o quina manera d'afrontar la situació podeu recomanar als diputats sobiranistes del Parlament? Jo en aquest cas, davant d'això, va poder començar fent una prova que la tenia el Joan Centre, que fa 3 setmanes va anar a la Mas Enric, que ens va parar del Mas Enric, i va fer amb la Bonya com si anéssim a mirar la presó. Doncs va tornar amb la seva. Lògicament, ja va haver a l'alçada del dos, que té un metre 90 al dos, i em dic que no, que ningú pot deixar. Però
però deixant de banda la conya, la gent pot fer conya perquè no ha de patir. Perquè tots els que estem aquí, nosaltres tenim servir tots els instruments democràtics, tots, per arribar al final. I tots els instruments democràtics vol dir de manera pacífica, democràtica, participativa, inclusiva i, si possible, pacífica. I per això també serà molt important que participem, com deia el Carles, en aquest projecte tots plegats. Perquè això és un projecte coral. Com més siguem, que en som molts, però encara n'hem de ser més, com més arguments tenim, que en tenim la immensa majoria, però encara ens en falten més, més invencibles serem. Avui estava dinant amb un corresponsal austríac i, clar, ell ho veia des de fora, una mica el que ha comentat ara també el Jordi, de que no s'entén que no ens deixin votar, de que no s'entén aquesta demofòbia als alumnes. Aquest és un argument inapel·lable. Això davant de qualsevol país, si nosaltres ens mobilitzem conjuntament institucions o els partits polítics que estem aquí representats i de fet segur que s'exprimaria un qual. Ciutat de Tarragona, amb tota la seva ciutadania, i espero també l'Ajuntament. Societat Civil Mobilitzada, aquí tenim uns representants d'aquí de Tarragona i del Camp de Tarragona. Però sobretot el global de la ciutadania, si anem tots plegats, aquesta línia de meta cap a la República la creurem tots junts. I aquí et poden haver canviat la meta tot el joc, que no ens creurem la línia de meta sense cap mena de dubte. O sigui que ni por, ni recança, ni manies. I nosaltres ho farem perquè volem i així ho aconseguirem. Si tenen diners, és només voluntat democràtica. Si amb això ho tenim. I no ens en falta molt poc per acabar de tenir-ho a la punta dels dits. I això és 1 d'octubre. Si aconseguim anar plegats i aconseguim treure la línia de meta a 1 d'octubre, la voluntat democràtica de l'Esquerra Catalana s'imposarà, independentment del que digui la voluntat espanyola. O sigui, ni por ni manies. Ho farem, no ho dic. Sí, no, jo volia dir que això de l'actitud, quina ha de ser l'actitud d'aquí al dia 1 d'octubre? Home, primer disfrutar-ho. Segur que tots vosaltres coneixeu gent que haguessin pagat el que fos per viure aquest moment. I que és gràcies a ells que ens podem plantejar fer això. Per tant, és una enorme honor, però també una enorme responsabilitat. I ho hem de fer bé. I com que la bandera de l'amenaça, de la por, de la resignació el té l'Estat, la cara d'emprenyatge el farà l'Estat. A nosaltres se'ns ha de notar, amb allò que el que venem és el discurs del progrés, de l'esperança, de la il·lusió, doncs se'ns ha de notar a la cara. Ells fan el discurs de la por i no pararan de fer el discurs de la por perquè ells tenen por. Perquè veuen que això va ser. I perquè veuen que aquest tsunami democràtic no el podran aturar. Ells van apagant el foc amb benzina, el foc el pots parar, l'aigua no el pots parar. I per tant que se'ns noti que sortim a disfrutar, perquè la gent que sigui dubtosa, entre poder-se agafar els que fan cara d'emprenyats, de resignació, que amenaça, que no sé què, o com la gent que t'ofereix il·lusió, esperança, expectatives de futur millors, la gent s'agafa això, perquè tothom vol els seus fills millor del que s'ha trobat. I per tant l'actitud ha de ser aquesta, i ha de ser de serenor. I ha de ser de serenor. I jo sóc dels que sempre dic que, escolta, no anem dient que no tenim por, no tenim por, no ho diguem més, perquè és que al final farem agafar por. Perquè si jo vosaltres us vaig dient, veniu amb mi a Puigcerdà i no digueu por, no digueu por, no digueu por, vosaltres penseu que aquest em fotrà cuidar tots de treball. I en canvi si us dic veniu aquí, que anirem a esmorzar allà, que veurem aquelles pistes, visitarem aquella avenida, passegem per allà, etcètera, i això, la gent no s'hi cabrà en el cotxe. Per tant, fermesa, serenor, però sobretot a disfrutar-ho. I sobretot l'actitud ha de ser aquella de quan d'aquí 4, 5, 6 anys, els més joves, us preguntin allò de i tu el 2017 què vas fer, doncs que tots tinguem la tranquil·litat que cadascú des del seu lloc pugui dir allò de, escolta, jo vaig fer tant com vaig poder i més, i per tant jo també ho vaig fer possible. M'agradaria, arran d'alguns comentaris que han sortit a la taula, m'agradaria preguntar als tres diputats del Parlament pel tema municipal, pel tema dels ajuntaments, davant de l'1 d'octubre i davant de la possibilitat que, en el cas, per exemple, de l'Ajuntament de Tarragona, tenint en compte que avui som aquí, doncs tingui una actitud gens col·laborativa a l'hora de facilitar que es pugui desenvolupar amb plenes garanties el referèndum de 1 d'octubre. Des del Parlament, vostès que són diputats, es pot fer alguna cosa? Hi ha garanties realment que fins i tot en aquells municipis on l'Ajuntament no vulgui col·laborar o tingui una actitud obstruccionista, el ciutadà pugui votar?
poden dir, m'agradaria que en aquest paper, en aquesta pregunta, que vinguessin els tres. El que ha de tenir clar la gent d'aquí a Tarragona és que tota la gent de Tarragona podrà votar, del primer a l'última. El que esperem és que el lideratge en aquest cas ho porti l'Ajuntament de Tarragona, el primer gran alcalde socialista de Terrassa, que ha dit clarament i explícitament que no, ell no és ningú per impedir votar. El que esperem és que de l'Ajuntament de Tarragona s'hi sigui. L'Ajuntament no hi posa per disposició, i si han demanat que fa un atac a l'història d'aquest municipi, si han demanat que fa un atac a l'història d'aquest municipi, la Generalitat el vetllarà perquè ningú perdi l'oportunitat de votar, i menys un moment històric, però no només per fer història, sinó perquè és un dret democràtic, i la Generalitat el vetllarà perquè tothom pot votar lliurement els votants. Sí, el Ferran ha dit això, a Tarragona estigueu tranquils que podeu votar i la funció del govern i amb la legislació que nosaltres aprovarem votareu allò que s'aproximi absolutament més a com ho voteu de manera ordinària. I per tant els alcaldes també hauran de fer una valoració. I jo crec que l'alcalde Ballesteros, la pregunta que ja us he fet abans, també se l'haurà de fer. A la pregunta de i tu què vas fer el 2017, ella ha de triar entre dir, vaig estar al costat de la gent i de les urnes o vaig estar al costat dels que persegueixen les urnes i al costat del Partit Popular. S'ha de fer aquesta pregunta. No hi ha més. Per això... Fixeu-vos hi ha una reflexió de fons i no és per ser política de partit ni del moment ni del lloc, però fixeu-vos que van sortint alcaldes socialistes que van dir, òbviament, jo estaré al costat de la gent i estaré al costat de les urnes. I crec que amb el pas del temps tothom acabarà fent aquesta reflexió. I més per una cosa, els ajuntaments han estat grans transformadors de moltes coses. Els ajuntaments han portat molt la iniciativa en temes de participació ciutadana. Crec que puc parlar d'ajuntaments de tots els colors. Però els polítics han de saber una cosa, i si no penseu, els polítics se'n recorden més per com acaben que pel que fan durant molts anys. És molt important saber acabar. I si algú se l'ha d'acabar recordant com el que es va posar al costat de reprimir els ciutadans perquè votaven, Déu n'hi do si aquest és el balanç del que has acabat fent. Per tant, jo demano que serenament l'equip de govern o l'alcalde de Tarragona es faci aquesta pregunta, posar un objectiu gran en què es faci aquesta pregunta de que davant d'aquesta revolució democràtica pacífica que no ha tingut mai a Europa, davant de la pregunta i tu què vas fer el 2017, doncs jo crec que per conviccions democràtiques que hem de suposar, i si segur que les té, no pot tenir dubte al costat de qui ha d'estar. Hi ha de ser al costat de la gent i al costat de les urnes, no al costat de la gent que va primèixer a les urnes i que tracten a les ciutadanes com a súbdits. Ara, tingueu la tranquil·litat que a Tarragona votareu amb tota la tranquil·litat del món, de la manera còmoda, de la manera fàcil, i per tant això doneu per suposat que està garantit. Històrica, recordem que en aquest país vam tombar una monarquia i vam establir una república en unes eleccions municipals, precisament. I que, per tant, els ajuntaments, les comunes, els ajuntaments han estat sempre un pilar fonamental en la lluita democràtica i en el progrés social d'aquest país. I ara és l'oportunitat, és l'ocasió perquè ho continuïn sent i perquè ho tornin a ser. En aquest procés arribarà un moment en el referèndum en què els ajuntaments tornaran a ser grans protagonistes de la nostra lluita democràtica. I des d'ara fins aleshores hem de preparar el terreny des de vosaltres, des del Parlament, des del Govern, des dels partits polítics, perquè això sigui així. Jo crec que la majoria, la immensa majoria dels ajuntaments d'aquest país ja estan convençuts que facilitaran el vot. Ara és veritat que hi ha alguns ajuntaments importants, com aquest de Tarragona, que ens pot generar alguns dubtes raonables pel que fa a la seva disposició. I per tant, aquí el que els hem de situar, com es deia abans, és de quina banda estan. No els demanem que es posicionin a favor o en contra de la independència. No els demanem que es posicionin a favor o en contra de la república. Però sí que es posicionin a favor o en contra de la democràcia, a favor o en contra del dret a votar. I aquest és un emplaçament que des d'ara fins al dia del referèndum el hem de fer cada dia.
des de fora i des de dintre de les institucions. I el senyor Ballesteros hem de dir, escolti, vostè, si vol, faci campanya pel sí, tant de bo. O faci campanya pel no, si vol. Ens agradarà que la faci si vostè creu que el que s'ha de fer és votar que no. Faci campanya pel no, sigui valent, sigui democràtic, tingui coratge, tingui valentia democràtica i faci campanya pel no, si és el que vostè creu. O no en faci, si creu que s'ha d'abstenir. Però, sisplau, obri les portes de l'Ajuntament perquè la gent pugui votar, perquè l'Ajuntament és la casa del poble i en el referèndum haurem d'aconseguir que els ajuntaments siguin una casa del poble. I si no, si hi ha alcaldes despòtics que no volen que l'Ajuntament sigui la casa de tothom, doncs aleshores, efectivament, haurem d'habilitar i segur que farem espais homologables per tal que tothom pugui votar. Un tot de preguntes, si voleu formular algun comentari o alguna pregunta, alguna qüestió als ponents, sí que m'agradaria preguntar-los també a tots tres, perquè es dedués de les seves intervencions, que ara podríem dir que estem en un moment que més que el sí a la independència estem dient un sí a la democràcia? Doncs que és així de lamentable i explícit, però sí, és així. I per això, quan parlem de revolució democràtica, és possible fer que no només tenir una oportunitat de construir-ho de nova, sinó pel simple fet de tenir el dret a decidir construir-ho. I per això és tan important el fet aquest que el que estem fent ara és una cosa de drets civils, no és una cosa de banderes ni si d'índies, d'índies, d'índies. Les banderes i els índies en aquest procés que estem ara poden anar tranquil·lament a l'hotel, no cal. No calen, perquè això és un tema de democràcia. I la democràcia i els drets civils, els drets de les persones, els drets de la ciutadania, són iguals aquí i a qualsevol altre lloc. I el dret de vot és universal. I és això que estem fent, és això, dret de vot, un dret universal. Perquè si no podem votar ara, és que sincerament som ciutadans de segona. Per això és tan important votar i guanyar. No només per guanyar-nos el dret de vot, sinó per guanyar-nos el dret de ser ciutadans de primera. Sí, se'ns gira feina amb el poble sentit, però que és molt bona de fer aquesta feina. Nosaltres tens la sensació de, quan defenses el sí a la independència, doncs que estàs defensant doncs, a una majoria dels ciutadans de Catalunya que s'ha mobilitzat molt, i quan defenses la democràcia estàs defensant un 80% dels ciutadans de Catalunya que el que volen és votar. I per tant, hi ha hagut generacions que s'han sacrificat molt per salvar l'operació de la democràcia. Nosaltres ara ens toca les dues feines. Fixeu-vos que, i això hem d'apel·lar, i totes les enquestes ho demostren, un pot votar el Partit Popular, un pot votar Ciutadans, un pot votar el PSC, però abans que ser votants d'això són demòcrates, igual que nosaltres, abans que independentistes són demòcrates. El camp era un que ho va dir, ja ens agradaria que hi hagués aquesta convicció a l'estat espanyol. Escolta, jo abans que res soc demòcrata. I per això he arribat a un acord, perquè a mi no m'espanta les urnes. El tema ja no és només el tema de votar el dia 1, el tema és el que està fent de regressió democràtica a l'estat espanyol per impedir que arribi el dia 1. Ens està fent allò de la granota, bullint a poc a poc, bullint a poc a poc, bullint a poc a poc, a través de mil i una accions de regressió democràtica. És a dir, tenim un fiscal que, com que no en tenen prou amb inhabilitar 2 anys, el president Mas, Irene Rigau, Joan Ortega, ara hi ha un altre tribunal, allò jutjant 2 vegades per la mateixa causa, amb un tribunal d'aquests mig d'amagat, que és el Tribunal de Cuentas, absolutament polititzat i fosc, per la via com fan ells d'una denúncia d'una entitat d'aquestes, de societat civil, o Vox, o no sé quines són, que llavors el fiscal s'hi agafa i ell per reclamar-los 5 milions d'euros a cadascú. Lo dels 60.000 milions que s'han perdut de la banca, això és igual. Lo dels 1.400 milions del Castor, això és igual. Anem a intentar remedar aquesta gent, que el seu delicte s'ha de posar a les urnes. Ens hi estem jugant, això. I per això estic segur que el dia 1 d'octubre serà un gran èxit. Perquè sabeu quin va ser un dels efectes, i per això dic que no n'hem de parlar més, del 9 de novembre? El 9 de novembre, la gent d'aquest país va dir, jo sóc un ciutadà i no sóc un súbdit, i va perdre la por a l'estat espanyol. La por a aquest país no cal que en parlem més, perquè la va perdre el 9 de novembre. Perquè 2.300.000 persones, no segons la Guàrdia Urbana, no segons els organitzadors, DNI en mà,
d'un estat que no parava d'amenaçar també les setmanes anteriors, va anar i va exercir un exercici de democràcia i un exercici de dignitat. Per això quedaran parats de la gent que anirà a votar, que no la independència, però que anirà a votar. I per això notem la falta una mica de solidaritat dels la resta de l'Estat, perquè ara s'atreveixen amb Catalunya, però després va per ells. I per tant, qualsevol cosa que vulguin assolir dirà, per tant, sí, defensem la democràcia i defensem el sí, però que sigui bé per llegir-ho ens faci prendre l'escriure. Vull dir que hem de poder compatibilitzar les dues coses, la defensa de la democràcia i, evidentment, el sí a la independència. Carles? Mireu, jo crec, suposo que hi estareu d'acord, que avui per avui construir en el nostre país una veritable democràcia, una democràcia plena, això només és possible fora de l'estat espanyol. El règim del 78, la monarquia espanyola, és per naturalesa un règim amb enormes limitacions democràtiques. Ja pel propi naixement va néixer amb un pacte amb els franquistes que gràcies a aquest pacte van gaudir d'una amnistia i van poder continuar amb normalitat la seva vida política, exercir el seu poder econòmic i social en el país i reproduir-se, com hem vist, amb la judicatura, la conferència episcopal, l'exèrcit, els partits majoritaris a l'estat espanyol, etc. Per tant, és un règim que neix mancat democràticament i continua mancat democràticament. I per tant, és un règim que per naturalesa és antidemocràtic. Per tant, per democràcia, nosaltres el que necessitem és marxar ràpidament d'aquest estat i això votant de manera democràtica és el que ens permetrà realment construir un país nou, un país millor, un país per la majoria, un país realment democràtic per a tothom. Em sembla que aquesta és una qüestió bàsica i nosaltres, i tant que som plenament solidaris amb la tradició més democràtica de l'estat espanyol, nosaltres som plenament solidaris amb el republicanisme espanyol. Mireu, la millor manera que nosaltres tenim avui per contribuir al republicanisme espanyol és marxar corrents. És a través de la nostra sortida de l'estat espanyol que nosaltres facilitarem una oportunitat també als demòcrates de l'estat espanyol per construir la seva república. Altrament, l'única possibilitat és continuar sota aquest règim obscurantista de l'IBEX 35, de la conferència episcopal, de les grans empreses, de la gran banca, de la judicatura, de l'exèrcit, etc. que l'únic que fan és viure a costa dels territoris de l'Estat i especialment el nostre de manera possible i notable. És aquesta oligarquia espanyola extractivista que va agafant recursos del territori, del nostre especialment, per tal de seguir reproduint la seva maquinària i utilitzar la judicatura totalment conforme amb la política, sense cap mena d'independència, per tal de defensar els seus interessos. Doncs, això s'ha acabat. I democràticament, votant, nosaltres trencarem amb un estat espanyol que no és democràtic i podrem construir realment una república. Gràcies a tots tres. Torno de paraula si algú vol intervenir, vol fer preguntes, inquietuds, consultes. Algú vol... Tenim un micròfon autònom per aquí. Endavant. Bona tarda. Bona tarda. Sí. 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 Agraïm-vos per citar-vos la veia de parlamentaris, parlamentaris del govern, perquè a perspectiva estem en un benestar i això segur que no és fàcil. Ara bé, jo crec que hi ha un grup de parlamentaris, un col·lectiu molt important, que ens ha d'ajudar molt a definir el referèndum, que sigui possible, que sigui creïble, que sigui, que no s'acaba de definir que és aquest món del comú, del govern, que no hi ha experts, important també perquè les seves referències culturals o ideològiques amplien el nostre avantatge ideològic. I és un tema molt important que farà el Ajuntament de Barcelona, que acabaran fent Comuns i Podem, dels quals tenim, per dir-ho, per veure el positiu, tenim els seus punts d'interès. Vosaltres creieu que us sortireu d'empènyer els Comuns i Podem amb aquest camí inequívocament democràtic que crec que l'únic que es podria fer, perquè a més la ideologia no ho va mirar cap més, serà molt difícil, avançarem aquests dies pròxims a bones notícies.
i dic la meva opinió. Primer, el referèndum votarà les persones, no les direccions dels partits. Després és veritat que amb això que diuen els comuns, nosaltres tenen més que una mica desorientats. Ens diuen comuns i no tenen un posicionament comú, i ens diuen que Catalunya sí que es pot i ens estan dient tot el dia que no es pot. Però, dit això, jo crec que al final sí, perquè al final hi haurà el mateix que deia abans. I això depèn de tots, no només dels diputats que estem al Parlament, de la nostra militat. Si la ròtula aquesta que ha funcionat fins ara, que és les institucions, ja sigui la Generalitat, ja sigui molts ajuntaments, milers de regidors, regidores, però sobretot la mobilització ciutadana, la fermesa ciutadana, quan s'acosti l'1 d'octubre no hi ha ni distància política. Perquè com dèiem abans, no ens hi juguem el sí o el no a la independència, però ens hi juguem a estar al costat dels que volen exercir el dret a vot i dels que defensen les urnes, i al costat dels que, o al costat dels que l'actualen recollir. No hi haurà equidistància possible. I per tradició, jo estic segur, i per tradició de molts dels seus votants, o que tenen amb ells molt de referència, doncs que estaran al costat dels que defensen les urnes. Val? Que volen més informació, volen més garanties, volen més que escolta nosaltres, ens estem enfrontant, l'hem abans moltes coses, ens agradaria poder-les haver fet abans, però ens estem enfrontant al tipus d'estat que anant encara els que volen estar definint. I per tant, escolta, nosaltres el president va dir, escolta, en una setmana, 15 dies, podem explicar molt com funcionarà tot. I anem a explicar més coses, tothom tindrà tota la informació. Però arribarà un punt, com diu un proverbi xinès, que hi ha molts moments per debatre, molts, però només hi ha un per decidir. I tots sabeu allò de que qui vol aconseguir una cosa troba el mitjà, i qui no vol fer res, troba una excusa. I jo estic segur que al final, com hauran de decidir, vull pensar, entre el costat dels que defensen la democràcia i el costat, o el costat dels que la volen de manera més regressiva, jo estic segur que al final s'hi ha de posar. Ara, també us dic una cosa, el que no farem, i hem demostrat que no farem, és esperar-los. Nosaltres estem fent bé, eh? Ho dic perquè, escolta, això no serà allò d'afegir-vos-hi, no, això no és d'afegir-vos-hi perquè nosaltres estem on estem per nosaltres. Per tant, no és afegir-se a nosaltres, no és afegir-se a Junts pel Sí, no és afegir-se a la CUP, no és afegir-se al PPCAT, no és afegir-se a Esquerra, etc. És estar al costat, no estar al costat de la majoria de gent que ha fet les mobilitzacions per demanar poder votar que no s'han fet enlloc de votar. Per tant, jo vull confiar que sí que hi seran, cada vegada que n'hi ha més veus, i nosaltres farem els esforços possibles. També us haig de dir una cosa, el referèndum el guanyarem per l'últim indecís que decideixi votar que sí. No per l'independentista que fa 70 anys que és independentista. I per tant la nostra actitud ha de ser de tota aquella gent que faci el pas de fins ara no hi era, ja de viure la conclusió que hagi de ser, cap retret, cap tracte de com si abraçada, i vinga la som i que sumem més i que ens esforcem més. Jo vull pensar que al final hi serà, perquè si no, fixeu que tot aquest procés, si n'ha passat per sobre de partits, d'estructures, si ho ha canviat tot, doncs que ells tenien de reflexionar. Això no va ni de tacticisme ni d'estratègies de partit. Va d'estar al costat de la voluntat d'un país com estaria al costat. Carles? Molt breument, perquè no puc afegir gaire cosa al que ja dic en Jordi, que comparteixo, efectivament, el món dels comuns no té una posició comuna en aquest tema, n'hi ha que són independentistes, n'hi ha que no ho són, n'hi ha que creuen que el referèndum no pot ser si és pactat amb l'Estat, n'hi ha que cada cop més es posicionen de la nostra banda en favor de la unilateralitat, però sí que jo crec que conforme avancin els mesos i els esdeveniments, aquest món cada vegada es anirà decantant cada vegada més cap a les nostres posicions, per principi democràtic i per defensa del dret bàsic a l'autodeterminació, fins i tot en aquells que no són partidaris de la independència i apostarien per un projecte federal. Jo crec que els fets els anirem decantant cap al nostre costat. Ara, això sí, hem de tenir una posició ferma, perquè precisament seran els fets els que els faran decantar. Diguéssim, ja hem vist que quan la pregunta i la data era un anunci encara no concretat, l'actitud era una, que en el moment en què hi ha un fet, en què posem allò una peça important en el tauler d'escacs i posem data i pregunta, ja comencem a veure altre tipus de moviments en aquest món.
perquè per la via dels fets no poden més que decantar-se en favor de la democràcia i del dret a la autodeterminació. O com a mínim aconseguirem que els més partidaris, diguéssim, de l'unionisme quedin molt aïllats o molt minoritats. I finalment jo crec que les seves pròpies bases els informaran. Les bases d'aquest món jo crec que majoritàriament optaran per anar a votar i segurament en gran part pel sí. L'últim ja s'ha dit pràcticament tot, però en aquest cas, per exemple, el concepte Ado Colau, aquí per exemple el Camp de Tarragona està dient gran 3 i 4, una adaptació més en petit, que seria el Fèlix Alonso, l'alcalde de Tortullà. Fèlix Alonso, l'alcalde de Tortullà, diputat de Comú Podem. Quan se n'hagi provat l'hora de la veritat, tant un com l'altre, no, quina posició adoptaran? Davant de l'hora de la veritat, no hi ha posicions allò de la puta de Ramoneta democràtica, que bueno, sí, però no. Perquè la puta de Ramoneta serà atropellada pel govern espanyol. I ja ho puc dir, la puta de Ramoneta l'atropellarà, la matarà el govern espanyol. O sigui, ni hi haurà un temps de dubtes, ni ai, faig això per tacticisme, per no sé què, perquè si provoco eleccions catalanes, després miraré de professor Paso a la CUP, al PDeCAT, d'Esquerra, això s'ha acabat, eh? I ells en comencen a ser conscients. La part positiva és que, mica a mica, encara que no es doni gaire, mica a mica estan començant a mirar aquest posicionament. Mica a mica. Jo estic segur que la veritat hi serà. I ara ja és una cosa que jo vull dir, perquè com que ja ho he començat el Turull, m'hi enganxo i ho reforço. I que es veu moltíssim per xarxes. Sisplau, a tota aquesta gent hem d'acompanyar, hem d'abraçar, hem d'enviar vesicos a les emoticones pel WhatsApp. Prou d'anar per les xarxes dient que són uns merdes, que són uns botiflers, que són uns traïdors. Aquesta gent és igual de catalana i ciutadana que nosaltres. Però el que volem simplement és que també ens acompanyem en aquest projecte per fer la república. Perquè ells també s'han de sentir protagonistes. Si no els acompanyem, seran indiferents en aquest projecte que volem compartir i que volem construir per a tothom, no només seran indiferents, sinó que s'allunyaran de nosaltres. I l'1 d'octubre els hem de tenir al costat. No només omplir les urnes, sinó també defensar les urnes. O sigui, generositat, perquè tenim tots els arguments i tenim uns motius de la boca. O sigui, que sense cap mena dubte, ells també són nostres. I hem de fer que encara siguin més, perquè si no, l'1 d'octubre, i amb això que vam enganxar el que deia el Jordi, a mi m'és igual jo que servidor que porto des dels 13 anys amb totes aquestes batalles, a mi no em preocupa que els que portem tots aquests anys votem o no votem, ja votarem. Jo el que vull que voti és mon pare, que té 85 anys, que el tema aquest nacional ni li va ni li ve, que el tema aquest nacional i lingüístic que no parlen mai en seguida en català, que tant li fa si està a Catalunya o a Espanya, però vull que el dia 1 d'octubre vagi a votar i que voti a ser possible sí. I si no, com a mínim, si vota, que voti no, però que voti. I per això tota aquesta gent l'hem de fer sumar, l'hem de pujar al carro. I pujar al carro és estenir les mans, no començar a insultar. Afegint, no sé, el Jordi té una cosa al mòbil que vol comentar. Sí, no, perquè aquests dies, jo crec que arran de la pregunta va una mica bé a nivell de reflexió. Jo us llegeixo unes declaracions i a veure si adivineu qui són. Golpe de Estado, grave error político y farsa jurídica. Això és un bon dels dubtes, si ho ha dit l'Albiol, si ho ha dit l'Arrimadas, si ho ha dit els socialistes. Sabeu qui ho va dir això? Que no sona tant de comunitat. Això ho va dir el 12 d'abril de 1977 el Fray Iribarri quan va organitzar el Partit Comunista. No vull imaginar que els comuns estaran aquí al costat. No vull imaginar. Aquesta gent, els altres, que tu li diuen que els estats, qualsevol, abans, per l'avenç o la democràcia, tenen per costum dir-li cop d'estat. Que el PP no evolucioni, s'entén. Que els comuns, per acció o omissió, estiguessin al costat d'aquests, ningú ho entén. Més preguntes? Alguna intervenció més per part del públic? A veure, el micròfon. Aquí tenim... Quantes urnes hi haurà? Quantes urnes? Això...
de president que en una setmana, 15 dies, i ja fa una setmana ho explicaria tot, i per tant crec que ho és com a govern explicar-ho tot, però hi haurà les urnes que són necessàries segons els estàndards europeus per tenir totes les facilitats de votar. Suposo que les demanareu bé, no? Alguna pregunta més? Alguna intervenció més? Les guardarem. A veure, aquí tenim dues mans, no? Si no m'equivoco. Endavant. Em sortiu? Sí. Bueno, estic segur que farem el referèndum i convençut que ho guanyarem. Sembla que no funciona, sí, eh? I el que vull dir és que m'he comprat un sac de dormir. Un sac de dormir. Per anar on te calgui i els dies que calgui. Estem segurs que ho farem. La pregunta als tres diputats. Guanyarem el dia 1 i el dia 2. El dia 2 farem una declaració d'independència? Sí, Carles. Bé, gràcies per la seva pregunta, que em sembla molt oportuna des d'ahir en aquest moment de l'acte. Efectivament, el referèndum l'hem de convocar, el referèndum l'hem de fer, l'hem de guanyar i l'endemà l'hem d'aplicar. I a partir d'aquí, amb el sac de dormir i amb el que convingui, hem d'aguantar el temps que calgui fins que la nova realitat i la nova legalitat republicana s'imposi. És a dir, realment, és un procés de desconnexió, d'insubmissió, de desobediència a l'estat espanyol, en què des de la gent i des de les institucions, en el dia a dia, construïm aquesta nova realitat i aquesta nova legalitat republicana. Per tant, això és el que hem de fer. Això és el que hem de fer. Deia Gandhi, a propòsit del procés d'independència de l'Índia, que en general, parlant de qualsevol poble que lluita per la seva independència, però ell ho deia també en particular, a propòsit de l'Índia, ell deia que el que et fa guanyar o perdre no és la força de l'enemic o de l'adversari, sinó la teva pròpia força o les teves pròpies febleses. Ell deia, el dia que l'Índia superi les seves pròpies febleses, tant li fa la força que tingui l'imperi britànic perquè caurà d'un dia per altre. Aquesta era la seva visió. Per tant, el que hem de vetllar és per tal que el nostre país aguanti fins al darrer dia, dintre i fora de les institucions, en el carrer i en el Parlament, aguantant tots els embats i resistint fins al final. El pitjor escenari, el pitjor dels escenaris, és quan l'Estat en algun moment fa un oferiment, que el farà, sens dubte. I evidentment el que hem d'evitar és que ningú en el nostre país, ningú a les nostres files, tingui la temptació de parlar-ne. Aquest és el pitjor escenari. Aquesta feblesa que en un moment donat nosaltres poguéssim mostrar, avenint-nos a la gran força que hauríem guanyat el referèndum i proclamant la República, posar-la en una taula de negociació amb l'Estat per tal de tornar enrere i tornar a parlar de l'economia, de federalisme, etc. I un xupa-xup! Aquest seria el pitjor dels escenaris. Per tant, jo ho dic per ningú dels que estem en aquesta taula, hem d'evitar que això pugui passar i si algú en el catalanisme polític en algun moment té la tentació de fer-ho, hem d'ocupar-nos dintre i fora de les institucions d'aïllar-nos. Aquest és el tema fonamental, recordem a Gandhi. El nostre triomf no depèn tant de la força de l'altre, sinó que nosaltres no tinguem febleses. I a mi em sembla que aquest és el camí a seguir. Si el seguim, guanyarem, sens dubte, sense cap mena de dubte. Ferran, 2 d'octubre. Com més contundent sigui el resultat del dia 1, jo que espero que el dia 2, perquè hagis de fer tu, és quan el sac i la tenda i anar-te a casa feliç i tranquil de que em feu la feina. Per això és tan important que d'aquí a l'1 d'octubre fem tota la feinada que ens ha fet. Les entitats hi estem treballant, els partits també hi estem treballant, no només a nivell de campanyes que s'estan preparant, sinó també a nivell de parlamentàriament i el govern. Però el que no sabem és què farà les coses. Per això és tan important que el dia 1 d'octubre el resultat no només sigui a favorables pel resultat favorable, sinó també per participació, per matar qualsevol tipus de decisió. Perquè sempre intentarà buscar que es resolgui. Els que alguns ja els estan buscant ara i els que lògicament no són adversaris. Com més força tinguem, i això és el que deia ara el Carles,
com més força tinguem nosaltres, no força militar, ni força física, ni força violenta, com més força política, més força democràtica tinguem, més fàcil i més coll avall tindrà la resta. I més gent aversiva farà, per una banda, el fet que la República Catalana es consolidi com més aviat millor, perquè l'objectiu és fer l'objectiu, sinó també, de bon principi, matarà qualsevol tentació tonta que ens puguin presentar, que no tindrà cap més recorregut. Com ara les infraestructures, ens va dir el Rajoy que va durar 24 hores amb les feines, com van presentar els pressupostos, com el president d'Extremadura que deia no, bueno, quizás desde venimos de volver al estatuto que le reportamos. Bueno, clar, aquesta persona està fins i tot està oferint una cosa que és anticonstitucional. Si el Tribunal Constitucional que és anticonstitucional, tu no pots tornar a tenir un estatut que t'han retallat. O sigui, perquè jo tenc mateixos per a propostes contes. Però hi haurà gent que sentirà que ens sirena. O sigui, quan estiguem al dia 1, amb el resultat de les paperetes, nosaltres com amb els grups, o per a català, que és el català, amb les orelles, objectiu final, amb els caps de les orelles, i endavant, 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 i endavant. Que anem això, eh? Endavant, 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 fins a la República Catalana. Sense escoltar res que sigui, no sigui República Catalana. Ni autonomies, ni tapiretes, ni concerts econòmiques, ni altres coses. Res. República Catalana i avant, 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 avant. Jordi. Bé, el dia 2 dependrà molt de com ha girat el dia 1. És així, i ho han dit tant el Carles com el Ferran, i jo no crec que faci falta el cap de dormir, eh? Més aviat el que jo demanaria és moderació en la celebració, eh? Però evidentment nosaltres tenim tot previst, perquè seríem uns insensats que ens penséssim que això acaba l'1 d'octubre, sinó que justament l'1 d'octubre això comença. I per tant, tot el tema del que es fa el dia 2, que evidentment com el referèndum és vinculant, si guanya el sí, hi ha una proclamació de la independència i comença a funcionar tota la transitorietat jurídica per donar seguretat jurídica a la gent, perquè no hi hagi cap sala del buit en cap aspecte fins al dia que tinguem la nova Constitució catalana, i per tant tot està previst. La feina aquesta serà de més bon fer si la participació és molt alta i la victòria rotunda, i això només depèn de nosaltres. Però això no depèn del Ferran i del Carles Vidal. Nosaltres, tot això, totes les incomoditats, totes les amenaces, totes les querelles, tot això ens ho guardem per nosaltres. I ho assumim. I ho assumim amb totes les conseqüències. Nosaltres només li demanem una cosa als ciutadans. Sortir de casa, agafar una papereta i posar-la dins una urna. I quants més en siguem, serà incontestable. Per les ofertes de l'estat espanyol no cal que patiu. La gent, igual que quan tens una edat o canvies, l'estat espanyol no canviarà. L'estat espanyol només preveu un escenari que és o la rendició o la derrota. I com que no hi haurà ni de rendició ni de derrota per part nostra, no farà cap oferta. El que es veurà obligat, perquè aquí sí que la comunitat internacional hi intervindrà si el resultat és contundent, és a negociar si això ho fem una separació vistosa o no. No? I és això. Fixeu-vos una cosa, perquè imagineu-vos allò a vegades quan diuen i les creences ens volen posar un relat i us demano que no hi entreu, perquè això ho guanyarem per l'actitud, per l'ànima, no per la matèria. Tot això, si tindrem les ordres, tot això no patiu ni sigui, no hi entreu en aquestes converses. O si ens denuncia, o si el tribunal us diu, tot això deixeu-ho per vosaltres, no hi dediqueu ni un minut. La imatge, aquesta setmana es va morir en el Pol. La imatge és en el mur de Berlín. La imatge és que quan la majoria de la gent provoca aquest tsunami democràtic de manera pacífica, de manera democràtica, i fixeu-vos que el mur de Berlín no és que estigués protegit per un tribunal constitucional polititzat, per una fiscalia que és el majordom de la Moncloa, tot això, no, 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 per filats, per metralletes, per tancs, quan la gent majoritàriament va fer pum, va dir s'ha acabat i ara tal, es va acabar i es va trobar solucions polítiques, allò que semblava impossible va ser possible, va ser molt més ràpid del que algú s'imaginava, perquè avui sembla que ho hagin vist tota la vida igual, i per tant aquest és el tema. Per tant, si va a votar moltíssima més gent que la que va anar el 9 de novembre,
si la victòria rotunda, les garanties ja les hi posem nosaltres, no patim, hi haurà observadors internacionals, com va dir el conseller Romeu, perquè tot això ho vigilin. Escolteu, tot això està tot pensat i tot previst, i evidentment, el dia 2 d'octubre, el que hi haurà, si guanya el sí, doncs evidentment serà la proclamació de la independència i entrarà en vigor tot el règim transitori que en els propers dies nosaltres també explicarem amb tot luxe de detalls. Per tant, arriben moments, jo si us demano, com us dèieu de l'actitud, que hem de ser cadascú molt autoexigent amb el que fem. Nosaltres tres, amb què som autoexigents? Que Déu se'n guarda, que això ho faria és pel que es pot fer al Parlament. Tenim tota la confiança en les entitats pel que fa a les mobilitzacions, tenim tota la confiança en el govern en tot el tema de l'operativa, i nosaltres el que fem, davant de tots els empats de l'Estat, és dir-li, govern, no patiu, que tot el que depengui del Parlament de Catalunya estarà punt en el moment oportú. A vosaltres què us demano? Doncs us demano una cosa que és ben fàcil. No estigueu pendents de com nosaltres convencem doncs, a tants milers de persones que hi vagi. Que feu-vos una persona, una, d'aquí a 1 d'octubre, una vol dir una, que el 9 de novembre anés a votar, o que el 9 de novembre anés a votar si no, o que anés a votar no. Comenceu-la perquè vagi a votar i voti sí. Una. No, no aneu a la mateixa. Una. Si comenceu cadascú més en convenç una d'aquí a 1 d'octubre, estem parlant cada una, serà tan imparable que jo no sé si esperarem el 2 d'octubre els diputats a fer la proclamació amb el mateix Julià, evidentment, sobre això, el dos, però que sapiguem que si fins aquí ho hem portat entre tots, el que passi el 2 dependrà també entre tots. I jo estic segur que si hem arribat fins aquí i ho fem el mateix que ens ha portat fins aquí, el dia 2 serà absolutament espectacular. Però no es pot dir blanc fins que està el sac i ben lligat. Tenim tot el que és pel 2, però concentrem-nos amb la victòria rotunda de participació del sí el dia 2. Fem l'última intervenció des del públic, endavant. Sí, ja no les volia fer pregunta, jo només us volia dir als tres partits que s'ho han passat que sobretot pensem que cada matí hi ha molta ciutadania que quan ens llevem i veiem la vostra solidesa incrementable, la vostra força, la vostra capacitat que ens confien al territori de Catalunya. Doncs pensem que anem endavant i us ho vull agrair perquè així com vosaltres us doneu inputs per tirar endavant, doncs també necessiteu que us diguem que confiem molt en vosaltres, totalment, i que posem la nostra despedida del tractament. Era la penúltima, us havia enganyat, ara sí, ara serà l'última, endavant. Tampoc és una pregunta, va per tot pagant. A la taula del Bernat i no hi és descomptat. Està molt bé, hi ha un 40% de participació, però si n'hi ha un 30, jo hi ha un 70 que no va votar, és que tampoc els interessa ni Catalunya ni Espanya. O sigui, la participació que sigui i un vot de diferència. No es van canviar més. Ja algun comentari, Ferran? Siguin sigui els resultats, nosaltres ho fem bé i ho farem bé com a govern, ho fem tant tot plegat i els observadors internacionals certificaran, perquè certificaran que s'ha fet estructurosament bé, el resultat ja és aplicable. Bé, bàsicament el que està clar és que de cara a les cancelleries exteriors, quan més gent vagi a votar i quan més vots favorables hi hagi, més indiscutible serà el resultat. És això que Jo volia dir, no caiguem en aquell error de nosaltres posant més condicions i xifres i quedar enganxats, primer perquè això facilitaria els que ho intentaran boicotejar, però la democràcia els passarà per sobre, i després el que us deia, no gastem energies, ara estem en unes setmanes que ha sigut de la selectivitat. Segur que li ha anat millor, perquè seria cosa de fortuna, aquell que ha estat tota l'estona estudiant, que aquell que s'ha passat la meitat del dia fent números del que necessiti tot el dia, si fallo per aquí, aquell coeficient per arribar allà, etcètera, etcètera, que al final és això. Dediquem-nos a allò que ho he fet millor que ningú ho ha fet a Europa en els últims anys. Dediquem-nos a la feina,
que això per l'alimentació, la participació serà espectacular, el sí serà espectacular. Els que han de fer números i sumar i prestar són aquests que a vegades fan manifestacions i es volen comparar amb nosaltres i acaben amb una cabina de telèfon, no sé si m'explico. Nosaltres volem d'estar conversats per si arribarem. Aquesta és una onada que es viu molt fort i en un país de conviccions democràtiques al marge del partit que votin. Perquè jo insisteixo, hi ha moltíssima gent que abans que s'hi votant del PP, de Ciutadans o els socialistes, abans són demòcrates. Hi ha molt votant socialista, persona gran votant socialista, que vota socialista perquè l'ha votat tota la vida, que diu allò de tot, no li vaig tenir por a la democràcia a l'època de la dictadura, tindré por a la democràcia ara en què diu que hi ha una democràcia. Per tant, aquesta gent hi ha votat. Però la participació no patim, que jo estic segur que serà alta, confiem en aquest poble, perquè és aquest poble que s'ha portat fins aquí. Fiquem-nos a la feina, no fem números, no fem coeficients, no fem res, a vendre-ho sí i a donar a la gent que vagi a votar i ja veureu com no caldrà sumar i bastar massa.
aquesta d'avui d'aquí, que tots absolutament a una, i això escolteu, serà absolutament imparable. La nostra unitat és la nostra força i és el que nosaltres esperem. Moltes gràcies. Gràcies als tres participants, jo m'incluïm cap a Esfriera i França. Fins demà.